Lluçà és un municipi de la comarca d'Osona, ocupa una extensió de 53 km quadrats. El nucli del municipi és molt dispers, amb una densitat de població de 5 habitants per quilòmetre quadrat i la capital a Santa Eulàlia de Puigoriol. Aquí trobem el telecentre Lluçà, on aquests dies comença la temporada de tardor, amb tot un ventall de propostes. Primer de tot farem una jornada de portes obertes per fer la presentació de les activitats que està prevista per ara a l'octubre, una tarda de dijous, i llavors farem un curs d'ofimàtica a internet bàsic. Llavors també es faran un parell de tallers de realització de tràmits per internet, que els assistents es puguin fer una certificació, una identificació digital, que sàpiguen quins tràmits poden fer a través de l'Ajuntament, del Ministeri, de les administracions que siguin, bastant pràctics. Faran 12 tallers relacionats amb la web 2.0. Hi haurà dos de música a internet, on es veuran pàgines on descarregar-te música, on escoltar música online, i diferents eines que existeixen online. Llavors hi haurà un altre de realització d'un blog, un altre de marcadors socials, d'imatge digital, un altre de vídeo, de sistemes operatius, es veuran una mica tots els que hi ha, bueno, de xarxes socials, del Twitter i així, compartir documents online, el Google Docs, el Dropbox, bueno. I llavors la idea d'aquests tallers seran independents i cadascú es podrà apuntar al taller que més li pugui interessar. Amb la natura a cop de pedra. El telecentre Lluçà té entre els seus objectius contribuir en el manteniment de la població al territori, modernitzar l'estructura productiva, facilitar el retorn de treballadors i professionals especialitzats, difondre les tecnologies del coneixement i de la informació i actuar com a centre tecnològic local. El telecentre ofereix accés públic a internet i pretén acostar la població a les noves tecnologies i potenciar el teletreball. Bueno, a mi personalment m'aporta la salvació màxima, perquè perquè vivim a una casa de pagès i tenim la connexió d'aquesta del wifi, però no va realment, no. Va, però no va. I clar, el poder venir aquí i poder, bueno, jo uso bastant internet per a treballar, me soluciona, bueno, mi treball. Ens preguntem quin paper juguen les noves tecnologies en el món rural? Doncs el poder accedir a l'altra part del món, no? Perquè aquí estem bastant aïllats. A part de que, clar, aquí internet encara és bastant rudimentari. Bastant rudimentari. Aquí tenim wifi a través de wifi.net, majorment. No és una banda ampla, aquí no ens arriba la banda ampla a Santa Eulàlia. A part de que el municipi de Lluçà existeixen moltes cases disperses, moltes masies, que amb sort arriba wifi.net, o si no tenen una connexió de banda estreta de les antigues de Telefònica. Vull dir que, clar, que aquí la internet encara està en vies de millorar. Bueno, que les noves tecnologies agradin o no, bueno, són el futur. Si no pots utilitzar-les, realment te quedes molt, molt estancat, perquè te dones compte que és la manera que el món s'està desenvolupant, i si no vas part d'això, clar, et quedes com a lo millor antigament era el no saber escriure. I mira que te lo digo una persona que no és gaire de tecnologia, me costa molt, però s'ha de fer. Un esforç humà que a cop de clic pretén escurçar la distància que encara hi ha entre les tecnologies i el món rural.